és aquesta, que hi hagi algú que el faci de veritat, que surti un crit de veritat. Si trobes un monstre, tinc-ho ben clar. Em dic Ior i això, l'òpera, m'agrada molt perquè és una cosa nova de la meva vida i és molt divertit. És molt trist el que estem fent a l'obra de teatre, però m'agrada molt. Jo he après que mai tenim que ser dolents amb els altres perquè pot crear algun problema molt gran com el que tenim aquí, que ni tenim casa, que ni tenim res. Ens fa molta pena perquè voldríem veure els nostres pares, a les nostres famílies i tenim que passar per coses molt dures. Per exemple, no tenir ni casa aquí o també anar a dormir a un refugi. Molt a fer cares si estic enfadada o estic trista o estic contenta perquè això no em surt tan bé i ho estic intentant a casa amb la germana com fer-ho i ara estic fent-ho una mica millor.